Sempre arribes tard, eh? Què és això? És un mapa. Pareix d'aquesta classe. És molt raro. Anem a buscar. Anem a veure. Quin diguem primer? El primer de rosa. Vinga, anem a veure. En el bus? Mira! Aquí hi ha una targeteta. La llegeix? Sí. L'article femení és el pronom feble, no l'apostrofem, davant, i, u, àtomes. Exemples. La Irene, la universitat, la història, la humanitat. Molt interessant. Els anem abordant. Una altra. Aquí. En el pupitre de Claudia. Mira. A veure què fica aquí. La contracció del, pel i la. El desfàs quan la paraula que la segueixen comença per vocal o H. Guardes? Hi ha exemples? Pues sí. A l'entrada, al cine, a l'indi, al nen, per l'home, el noi. Anem a veure. Aquí, en el menjador. Espera. Anem a veure. Encara no sabíem el títol. Pues es diu l'apòstrof. L'article, el, la preposició de i els, pronoms febles, em, es i el. S'apostrofen davant de les paraules que comencen per vocal o a. Exemples. L'avi, l'amic, l'anglès, l'ungla, l'habitació, d'aquell, d'ahir, m'agafa, m'atreu, t'agrada, t'aguanta, s'asseu, s'assembla, l'entenc, l'hem vist. Comencem per un altre. Anem a veure. Pica la finestra. L'adjectiu és la paraula que acompanya el nom i ens diu la quantitat. La qualitat. Pot referir-se a color, forma, mida, caràcter, estat. Color, gata negra. Forma, estat, terra quadrada. Vestit, mida, vestit petit. Caràcter, nen feliç. Estat, dia alegre. Bueno, ara no busco més. Aquí. En la pizarra digital. Això és una búsqueda molt divertida. Aquí està. Una terminació. Un dia agradable, una tarda agradable. Els adjectius d'una terminació. Ble,
terrible, aire, un enxerraire, art, or, una nina popular, día anterior, sida, conductor suicida, ista, colla, excursionista, al, el, ir, veí, cordinal, amic, fidel, dona, àgic. Anem a veure... Toma. Anem a veure una altra. No. Retoladors, pissarra. De dues terminacions. Abans era d'una, Varien la forma segons siguin masculins o femenins. Exemple, un matí llarg, una faldilla llarga. Els adjectius de dues terminacions. Singular masculí, groc, buit, nou, tranquil, gros. Singular femení, groga, buida, nova, tranquil·la i grossa. Ara plural. Plural masculí, grocs, buits, nous, tranquils, grossos. Plural femení, grogues, buides, noves, tranquil·les, grosses. Això és una búsqueda informativa, Anem a fer una altra. La basura blava. Com pica el cabell. Ui! Sí? Els noms són paraules que anomenen les persones, animals i les coses. Exemples: germà, Barcelona, gent, gos, taula. Anem a veure. Això és molt gros. Ja l'hem trobat. Classes de noms comuns, propis, individuals, col·lectius, concrets i abstractes. Anem a veure. A la caïda del vent. Noms comuns anomenen a les persones, als animals o altres coses d'una mateixa classe. Home, muntanya, planeta, gos, riu. Hi ha més? Anem a veure. El pupitre de la tele. ¿L'has agafat tu? ¿Eres tú, Nahuel? Nahuel, ¿eres tú? ¿Segur? No pica pupitre. Pica amic lector. És que no sabem llegir. No pica amic lector. No, pues sí. Noms propis serveixen per distingir-los dels altres. Exemples: Claudia, Maxi, Elvisa, Una, Micaela. No sabem llegir.